Tres coses. En primer lloc, assolir la independència el més aviat possible. En segon lloc, que tinguin més benestar els ciutadans i ciutadanes del nostre país. Crear més riquesa per poder-la repartir millor. En tercer lloc, una regeneració política. Una regeneració de la nostra societat des d'un punt de vista de la qualitat de la nostra democràcia. Respecte a la independència, per nosaltres hi ha uns aspectes fonamentals. La independència només la podem assolir a partir d'una declaració unilateral del nostre Parlament. Depèn només de nosaltres. És una qüestió quantitativa. Per tenir la independència hem de tenir 68 diputats al Parlament que s'hagin adreçat al poble durant la campanya dient si sortim escollits declararem l'estat català. Només ens cal aquest número, 68. Per reformar la Constitució les matemàtiques són increïbles, com després l'Alfons us explicarà. Segona cosa fonamental per nosaltres, que no hi torni a haver un govern tripartit a Catalunya. Per nosaltres ha estat una experiència nefasta, fracassada, que només té una cosa bona. L'estat espanyol, mitjançant el seu Tribunal Constitucional, ens ha dit clarament una cosa: la via autonomista és morta. És per això que per nosaltres és fonamental, i aquest és el tercer punt bàsic del nostre eix polític, denunciar l'autonomisme. Amb el peix al cove, amb anar negociant traspassos, amb intentar que hi hagin minories al Parlament de Madrid perquè no sé qui vagi allà i negociï a canvi de votar a favor de no sé què que ens donguin no sé quantos. Aquest camí és mort. El Parlament de Catalunya és un Parlament de fireta. No té gairebé competències decisives en res. Els catalans no podem decidir sobre els aspectes importants del nostre futur. Per això denunciarem l'autonomisme. I això què vol dir? Que no participarem en cap govern de la Generalitat de Catalunya, ni votarem a favor de cap candidat a la presidència de la Generalitat que no es comprometi a iniciar un procés d'independència en aquesta legislatura. D'altra banda, a banda de la independència, un altre aspecte fonamental per nosaltres és el benestar. Catalunya és un país ric, un país de gent treballadora, un país de gent emprenedora, un país on els nostres empresaris, la nostra gent, amb el seu esforç, sempre se n'han sortit, fins i tot amb les condicions més adverses. Però això no s'està traduint en un millor i més gran benestar de la nostra gent. El nivell de vida a Catalunya ha disminuït un 4,5% des de l'any 2001 fins ara. Tot això és conseqüència de la nostra dependència de l'estat espanyol. Com tots vostès deuen saber, Catalunya té un dèficit fiscal de gairebé 22.000 milions d'euros cada any amb l'estat espanyol. Quan parlem d'aquestes grans magnituds, els mortals tenim dificultats en copsar la immensitat del que estem parlant. M'agradaria intentar exemplificar la dimensió de l'espoli fiscal que patim els catalans. Aquests 22.000 milions d'euros anuals, si ho dividim per la població catalana, que és de 7 milions i poc, surt una xifra de gairebé 3.000 euros per persona. 3.000 euros que cada català està pagant d'impostos i que no retornen a Catalunya ni en millors serveis, ni en inversions, ni en res de res. Una família estàndard catalana, una unitat familiar de 4 persones, està tenint 12.000 euros a l'any de dèficit fiscal amb l'estat espanyol. Als Estats Units és on es va iniciar aquesta crisi, on aquesta crisi ha sigut més gran. El president Obama va fer un pla de recuperació econòmica que és el pla de despesa pública més gran en la història de la humanitat. Mai cap govern del món en la història s'ha gastat tants diners per reflotar, per recuperar una economia. $1 bilió, és a dir, 1 milió de milions, un 1 i 12 zeros al darrere. Si això ho dividim per la població que hi ha als Estats Units, surt que el pla Obama representa un sacrifici per cada americà de $2.900. Quina és la conclusió? Els catalans cada any estem fent un pla Obama per a Espanya. Tots vostès cada any estan fent un pla Obama a favor de l'estat espanyol i que no reverteix a Catalunya. Què passaria si fóssim independents i no existís aquest dèficit fiscal? Doncs que el pressupost del nostre govern, la Generalitat de Catalunya, podria augmentar en un 70%. D'altra banda, el dèficit fiscal implica 60 milions d'euros al dia d'espoli. Cada dia que ens en anem a dormir, aquell dia els catalans hem obsequiat a l'estat espanyol 60 milions d'euros. Què vol dir això? Per exemple, un hospital, l'espoli fiscal implicaria gairebé un hospital diari. Aquests 60 milions al dia vol dir que cada hora són uns 2,5 milions d'euros.
Per tant, quan acabem aquest acte d'avui i el temps que triguem a arribar a casa per sopar, l'estat espanyol ens haurà polit 5 milions. D'altra banda, aquest espoli fiscal representa en termes relatius el 10% del PIB, Producte Interior Brut, de Catalunya, que representa un 10% de tot el valor de la producció que fem cada any. Clar, un 10% equival a dir que un any de la seva vida l'estan treballant gratis per Espanya. Les possibilitats que s'obririen per la nostra nació si no existís aquest dèficit fiscal, si els catalans recaptéssim els nostres impostos i fos el nostre govern qui decidís gastar-los aquí, són infinites. Al nostre entendre, Catalunya té un sistema electoral que es basa en llistes tancades i bloquejades. Això què vol dir? Grans circumscripcions electorals, on els partits elaboren unes llistes i el ciutadà que va votar agafa una papereta amb una sèrie de noms que ja li han donat imprès i vota en aquell partit. Quin control tenim els ciutadans sobre la feina i la tasca que fan aquells diputats i aquelles persones? Si no ens agrada la feina que fan, si no han pencat gens i no han anat mai al Parlament, si són uns inútils, si són corruptes, si han malbaratat els diners públics, com els podem castigar? Com podem evitar que aquestes persones tornin a tenir el seu lloc? Com? De cap manera. Com es trenca aquesta dinàmica perversa? Amb llistes obertes, model anglosaxó, model nòrdic. Nosaltres estem a favor de petites circumscripcions on els diputats s'escollin per àrees geogràfiques petites. La independència és benestar, un benestar palpable, un benestar que ens afectarà a tots nosaltres, un benestar que afectarà als nostres fills, als nostres joves, als nostres avis. Per tant, la independència és necessària per tots nosaltres. Tot això nosaltres ho portarem en el nostre programa electoral. Serà el nostre compromís lluitar i denunciar això. I per això els demanem el seu suport, la seva col·laboració i ara no és moment de demanar el vot, no estem en campanya, però fer una cosa que és molt important. Si us plau, parlin a la gent del seu entorn del projecte que estem tirant endavant perquè penso sincerament que val molt la pena.